Però com ho fan la resta dels valencians? Tots deuen d'haver fet els seus deures. Hem sigut tots fidels a la tradició? Anem a veure-ho. Avui és 9 d'octubre, el dia de la Comunitat Valenciana, però també és Sant Donís, el dia dels enamorats valencians. I nosaltres ens preguntem, quina és la mostra d'amor més valenciana? La mocadora. La mocadora, clar que sí. Els pastissets del 9 d'octubre. El Sant Dionís, no és? El dia dels enamorats valencians. Tots el 9 d'octubre. Mocaorà. És el regal que es fan els enamorats a les enamorades. La piuleta, el tronador, les fruites y el mocador. Sense mocaor, per mi, que a mi no m'agraden. Son dos mazapanes distintos. Mazapans, ahí está. El tronador y la piuleta va cocido al horno y lo hacemos con boniato, y las frutitas es almendra y azúcar. I això ve des de temps de Jaume I. Mireu si fa anys. Cuando entró a Valencia, la gente de la ciudad le regaló frutas y verduras. I li ho varen regalar en mocadors o en cistelles. En mi casa siempre ha sido tradición comprarlos y siempre los hemos comprado. Hoy no ha parado de venir gente todo el día sin parar. Mira, just acabé de comprar la meua mocaorà. A mí me la compraba mi padre. Me la compré jo i el meu marit me compra altra. Dos mocadores. Li he portat una a la meva filla. Fa 2 anys que ho faig, més que res perquè fa 2 anys que tinc parella. No me s'han regalat mai. He vist regalar-los, però jo no els he regalat ni els he rebut tampoc mai. Yo prefiero que los regalen y luego me los como yo. El meu marit me la compra a mi i a la seva filla. Desde novios entramos que yo, por obligación, el día de San Dionís, el día de los enamorados, dar, no. Cualquier día, si quieras entrar, le llevo un regalo y punto. Pues a mí no me parece bien, pero bueno, ¿sabes lo que hace? En vez de traérmelo, ¿sabes quién me lo trae? Mi hijo. Vinga per la meva mocadora. La verdad es que sí, nosotros no nos podemos quejar, que tenemos mucha venta y mucha gente que viene a por nuestro mazapán. Ja ho veieu, els valencians som uns romàntics, però com a bons llépols i fartons, la millor mostra d'amor per a nosaltres és el menjar.